Sigue agraïda de tot el que farem i bueno, a poc a poc anireu veient, anireu sabent i no res. Moltes gràcies a la premsa sobretot per haver vingut i a poc a poc anirem dient sí, més també coses. També dir que, bueno, poquet a poquet, perquè això és com un gran menú. No podem dir el primer plat, segon, i anirem poquet a poquet fins arribar al postre, que el postre serà la cirereta que diuen, el dia que començarà el Carnaval 2025. Però també dir pues, que ja ho tenim preparat, però poquet a poquet ho anireu sabent tothom. Ja tenim la reina adulta, la reina infantil, vull dir, ja està tot en marxa. I res, animar-vos, que no tinguésseu cap dubte, a més la majoria mos coneixeu, apunteu-vos si voleu ja, i si no, pues, poquet a poquet anireu veient les xarxes, Facebook, Instagram, tot, i aquí estem, pel que vulguésseu, i endavant el Carnaval de Vinaròs, i com no, endavant la comparsa No Ho Sabem. I què passarà? Pues No Ho Sabem. No Ho Sabem. Moltes gràcies.